Jo estic agafant una... No, és que llavors no em queda bé, i és la meva primera entrevista de tele, vull entrar, vull sortir una mica millor, Ojo de buen cuerpo. Mònica, que no, que Ojo de Buen Cuerpo van dir a l'acampada jove, nosaltres som els Ojo de Buen Cubero, eh? Mare meva, quina Però jo vaig anar a l'acampada jove i ficava Ojo de Buen Cuerpo, no m'enganyeu. No, això van ser ells que van escriure malament, falta ortografia aquí, però no, ens diguem Ojo de Buen Cubero, eh? Llavors el nom? Ojo de Buen Cubero. Ojo de Buen Cubero, vale? Que quedi clar. Bé, ells són en Miquel, en Víctor i en Javi. Per la gent que encara no us coneix, com definiríeu el vostre estil? Bé, el nostre estil ve a ser el mestissatge aquest que hi ha ara mateix, que s'està gestionant per aquí, per Catalunya, en els últims anys, però la cosa que li intentem buscar nosaltres és ficar-li una mica lletres més com de cantautor. Ens agrada molt els cantautors com ara Lluís Llach, ens agrada molt cantautors sud-americans també, ens agrada molt música com Los Rodríguez, també argentins i tal. Intentem fer aquesta barreja, no? Nosaltres ara mateix el que estem buscant amb Ojo de Buen Cubero. Funciona això de tenir la música streaming i que la gent pugui accedir quan vulguin? La cultura lliure, descàrrega lliure, tot això. Nosaltres creiem que sí, per un motiu. Volíem fer que la música pogués arribar a tothom, que pogués arribar, qualsevol persona se'l pogués descarregar, que estigués a Spotify, que estigués a YouTube, i creiem que és una bona forma de aconseguir-ho així, no? Perquè, a més, aconseguim que el poder ens arribi més a nosaltres. Aleshores, si la gent s'escolta els discos i les cançons de forma gratuïta, ens venen als concerts, que és la intenció que tenim. Nosaltres volem donar-ho tot als concerts, no als discos. A la vostra web us definiu com un grup de barri, que és com pel poble. Com us inspireu en les vostres cançons, o com ho feu en comú, i què busqueu transmetre a la gent? Bueno, quan estem fent les cançons, sobretot el que volem és transmetre les experiències per les que hem passat i amb les que hem fet, no? Aquestes cançons són totes experiències vitals que ja han tingut i nosaltres hem tingut a veure en elles, no? Després sí, són cançons que es fan molt al barri perquè, bueno, ara mateix, clar, cadascú és una mica diferent, el Víctor és de Barberà, per exemple, Javi és de més a dalt, de Barcelona, Sarrià i tal, però l'origen del grup està a Sants, al barri de Sants, i és allà on convergim tot i és on fem tota la nostra vida, no? I per tant, allà és on ho treballem tot, i així es fan les cançons. Quin és el vostre somni com a grup de cara al futur, musicalment parlant? Dilo tu. Bé, no sé, jo crec que el mateix que tothom, arribar a tocar a grans festivals, tenir un públic més gran i fidel, expandir-nos de les fronteres, no només quedar-nos a Catalunya, sinó País Valencià, la resta d'Espanya, i inclús poder arribar a les Illes Balears, i després... I sí, i això també, arribar a l'estil i arribar al nivell que estan els grups d'avui en dia en el panorama musical que nosaltres som.